I per tant, i per tant, quan l'Estat espanyol davant de la nostra petició, de la nostra voluntat, de la voluntat d'almenys alguns de nosaltres de ser un estat independent, ens contesta que no ens deixarà votar i i heu sentit alguna declaració quan quan surten i diuen: "Tranquils ciutadans de Catalunya, podeu estar tranquils, heu d'estar tranquils perquè no us deixarem votar". Aquí pot tranquil·litzar saber que et neguen l'exercici del dret democràtic més bàsic de tots, que és el dret de votar. Aquí volen tranquil·litzar dient-los que ens neguen no el nostre dret a ser independents, sinó que ens, no, ens neguen el nostre dret de ser ciutadans, el nostre dret de ser persones, el nostre dret de votar.